Hola, em dic Barti. Vaig néixer al barri de Sant Roc, a Badalona. Vaig arribar al centre de Sant Jaume amb 12 anys. La meva família, com la majoria de la població del barri de Sant Roc, som gitanos. Els meus pares, amb esforç i sacrifici, van apostar perquè jo, el menor de 5 germans, fos l'únic en acabar l'ESO. Aquí vaig tenir la sort de conèixer uns educadors que em van acollir, tot i ser un noi desagraït, mal educat i amb poques ganes d'anar a l'escola. Vam aprendre moltes coses, treballant amb moltes eines, dinàmiques i activitats que ens cridaven l'atenció. Em van ajudar a aconseguir l'ESO i prendre un camí de futur diferent al dels meus referents en el barri, ja que estudiar no és una cosa valorada. A l'acabar la secundària vaig poder entrar en el programa d'inserció activa. Vaig fer les pràctiques a l'escola Sant Ignasi, on em van transmetre valors, actituds i hàbits professionals. Gràcies a aquests anys, avui que tinc 21 anys, treballo a l'empresa Justa Energia, que es dedica al manteniment d'instal·lacions elèctriques. El proper 23 de març vindrà el sopar de les Genties Solidàries per celebrar el 20è aniversari del Centre Sant Jaume. T'espero!